Bé, la Cambra de Comerç el que fa és reconèixer les empreses que porten una trajectòria. Són 170 anys, són 5 generacions, és tota una història, tota una tradició, tota una capacitat d'innovació, tota una capacitat d'adaptació a les noves exigències del mercat, etc. Llavors, innovació en els productes, tot això ha sigut el que ha permès que Can Planet continuï funcionant i molts més anys que suposo que tirarà endavant. El món canvia, les coses canvien i les empreses el que han de fer és adaptar-se a les noves circumstàncies. Els clients canviem, els productes també, els hàbits de consum també, la manera de relacionar-nos amb el client també. Llavors, quan una empresa porta una trajectòria com aquesta, vol dir que s'ha demostrat que efectivament és capaç de fer-ho, que ha sigut una empresa intel·ligent. Home, a Lloret de Mar veiem que cada vegada anem creixent en establiments històrics, establiments centenaris, i és un orgull poder veure que, en aquest cas, quarta generació de carnissers a Can Planet i que, per tant, fent-ho d'aquesta manera tan bona, tan excelsa, tan detallada, i, per tant, poder anar creixent en establiments històrics és sempre una gran fita. Molt contents, satisfets. Dóna la sensació que durant tots aquests anys alguna bé hem fet, vull dir, per dir-ho d'alguna manera, i com que la il·lusió no ens ha faltat mai per fer-ho i per tirar endavant, doncs, agraïts. Nosaltres tenim un producte molt personalitzat. La gent sempre estem escoltant el que demanen més, de la manera que els agrada la preparació, com més ràpid millor. Vull dir que sempre escoltem molt el client i llavors, en base al que ens demanen, treballem nosaltres. Jo crec que això és important, que nosaltres estem al servei del client. No tenim mai un no, això és veritat. Demanin el que demanin, sí. Després ja ens hem d'espavilar a veure com ho farem, però nosaltres sempre el sí per endavant. La trajectòria realment ha sigut complexa. Jo puc parlar personalment del que he viscut des dels anys 50. Hi ha hagut èpoques de tot. Hem intentat innovar molt, ens hem especialitzat en productes fumats, productes alemanys. Ara ho estem intentant fer en productes dels Estats Units, assumptes barbacoes i aquestes coses. En fi, amb molta il·lusió per tirar-ho endavant tot.